Hola família, benvinguts al primer episodi de Cròniques del Nou Món, el nou podcast de Salvem One Piece en català. En aquest espai parlarem de One Piece en català, de doblatge i també de la comunitat que hi ha al darrere. La idea d'aquest podcast és molt senzilla, crear un espai per parlar de la sèrie i del seu doblatge i, en els propers episodis, fer-ho també amb vosaltres, amb membres de la comunitat de Salvem One Piece en català. Per començar aquesta nova secció del canal, avui vull fer una mica de repàs a la història del doblatge de One Piece en català, des dels inicis fins a l'actualitat. D'aquesta manera, si coneixem la trajectòria que ha tingut, podrem posar en context la situació actual i també entendre per què hi ha tanta gent implicada en defensar aquest doblatge. Llavors, One Piece arriba a Catalunya en un moment en què l'anime tenia una presència molt destacada en català a la televisió. En aquella època, moltes sèries d'animació japonesa es doblaven al català i formaven part del consum habitual de tota una generació, que va créixer amb aquest tipus de contingut. Llavors, en aquest context, el doblatge de One Piece no era només una traducció, sinó una adaptació que permetia viure la sèrie en la nostra llengua, amb unes veus que han quedat molt associades als personatges i que encara avui són recordades pels fans. L'aventura del doblatge en català de One Piece comença a l'any 2006, sota la direcció del Marc Zani i realitzada a l'estudi Sonygraph. L'emissió es va iniciar el 2 de març de 2006 i va continuar de manera regular fins l'arc d'Arabasta a l'episodi 130. L'èxit de la sèrie va ser immediat, fet que va portar TV3 a adquirir ràpidament un nou paquet d'episodis, evitant així una primera interrupció i mantenint una continuïtat que va permetre als espectadors seguir la història sense grans pauses. Aleshores, pel que fa a la seqüència d'estrena dels arcs, l'any 2006 es va començar amb l'arribada a la Grand Line fins al final de la saga d'Arabasta. L'any 2007 es va estrenar els arcs de Skypiea, l'Illa del Cel, i Water 7. Entre 2008 i 2009 es va emetre l'arc Dennis Lobby i cap al 2010 van arribar Thriller Bark i l'arxipèlag de Sabaody. A l'octubre de 2010, després de l'emissió de l'episodi 405, es produeix una primera interrupció en la compra i doblatge de nous capítols. A partir d'aquí i d'aquest moment, la situació canvia i comença una etapa una mica marcada per la incertesa, amb períodes d'espera combinats amb algunes reactivacions puntuals. La primera represa es va anunciar al març de 2012 i els episodis corresponents als arcs d'Amazon Lily i Impel Down es van acabar emetent entre l'abril i el juny de 2013. Posteriorment, al gener de 2014, es reprèn el doblatge amb l'arc de Marineford. L'últim episodi doblat d'aquesta etapa, el 516, es va emetre el 14 de setembre de 2014. Amb aquest episodi es tanca la primera meitat de la sèrie. Cal tenir en compte, com a mode de curiositat, que tot i que l'últim episodi a més és aquest, el 516, en realitat es van doblar 515 episodis, ja que l'episodi especial 492, que és un crossover amb Toriko, no es va doblar ni es va emetre. A partir d'aquí, el ritme de producció es torna incert i s'entra en una etapa d'espera prolongada, com tots coneixem. Llavors, el doblatge de One Piece s'atura i la sèrie va desapareixent progressivament de l'oferta habitual en català. Això fa que molts fans hagin de continuar la sèrie en altres idiomes
cosa que implica perdre, en part, aquella experiència de seguir-la en la nostra pròpia llengua. Durant aquest període, però, One Piece no desapareix del tot en català. Es manté present gràcies a l'estrena de diverses pel·lícules als cinemes, distribuïdes per Selectavision. Llavors, a partir d'aquí, a l'any 2016, s'estrena One Piece Film Gold, que és dirigida per Carles Nogueras i César Andreu. El 2019 arriba One Piece Estampida, sota la direcció de Josep Maria Mas, i finalment el 2022 que es va estrenar One Piece Film Red, que va ser dirigida per l'Antoni Forteza. Tot i aquesta aturada tan llarga en el doblatge de la sèrie, la comunitat de fans no desapareix, com bé sabem. Amb l'expansió d'internet també, One Piece continua creixent i molts fans segueixen la sèrie, compartint contingut i d'aquesta manera mantenen viu l'interès. En aquest context, la comunitat juga un paper fonamental, ja que contribueix a mantenir la presència de One Piece a la sèrie i reivindicar la importància de poder-la veure en català. El retorn de One Piece en català es produeix a partir de dos esdeveniments clau. El primer és el 2023, amb la remissió de la sèrie al canal SX3. Aquesta nova etapa arriba amb un canvi important, ja que els drets de distribució a Espanya, que anteriorment estaven en mans d'Areit Multimèdia, passen a Toei Animation. Això què implica? Doncs implica un nou màster que, a diferència de l'anterior, ja no inclou les sintonies doblades al català, els popularment coneguts openings i endings. Llavors, doncs, això fa que perdem aquestes sintonies que tant ens havien marcat a tots des dels inicis i passem a escoltar-les en original. A tot això, el segon moment clau del retorn de One Piece en català, després d'aquesta llarga espera, és el 2024, quan TV3 anuncia oficialment l'adquisició i el doblatge de nous episodis, després de més d'una dècada sense tenir continuïtat. Des d'aquest anunci al 2024 fins l'inici del doblatge passa més d'un any. Que els motius per aquest període de temps tan prolongat no entrarem a comentar-los perquè ja ho vam explicar en el seu moment. Teniu un vídeo al nostre canal on en parlem, podeu anar a veure'l i si voleu saber-ne més, allà en aquell vídeo ho comentem. Llavors, actualment, One Piece ha recuperat presència en català amb l'estrena dels nous episodis. Això no només permet reconnectar amb part de la nostra infància i adolescència, sinó que també obre la porta a que noves generacions puguin descobrir la sèrie en català. El doblatge no és només una qüestió de llengua, sinó de cultura. Que One Piece existeixi en català vol dir que la llengua pot formar part d'històries que connecten amb milions de persones arreu del món. Doncs bé, aquest ha estat el primer episodi de Cròniques del Nou Món. En els propers episodis, els protagonistes sereu vosaltres. Farem participar la comunitat per parlar de la sèrie, del doblatge i de tot el que envolta One Piece en català. I recordeu, si us ha agradat aquest contingut, us podeu subscriure al canal i ens veiem al següent episodi.